molt honorable conseller de la Generalitat Valenciana, president de la Federació de Pilota Valenciana, Premi anual de la Federació de Pilota Valenciana al Club de Pilota Valenciana d'Agost. Lliura el president de la Generalitat Valenciana, l'honorable Alberto Fabra Paz, que han vingut des de la Cal per a rebre un quart aplaudiment per als representants del Club de Pilota d'Agost. I ara el segon premi és per al Club de Pilota Valenciana de Sumacàrcer. Premi Paco Cabanes de Noves a la promoció a l'Escola de Pilota Municipal de Beniarbeig. Tenim a tots els xiquets i xiquetes que conformen l'Escola de Beniarbeig, d'Alacant. Marcos de Pons. Lliura la consellera de Cultura, Educació i Esports, Maria José Català Verdet. Ahí tenim els familiars de Marcos Giner Pons, el Club de Pilota Marquesat, amb les autoritats i un tractament molt especial per a ells. Gràcies per assistir. Don Cristóbal Grau Muñoz. Sánchez de Montesa ha estat subcampió de la Liga de Raspall Professional que s'acaba de disputar en Uramos. Millor jugador d'escala i corda, jove de la temporada 2013-2014, Roberto Mordaval Cancha. Lliura el diputat d'Esports de la Diputació de València, Don Miguel Alá Luengo. El Institut Caixa de la temporada 2013-2014. Enhorabuena. Millor jugador de raspall de la temporada 2013-2014 serà Julio Marraí Ruano. Ha sigut campió de la Liga Professional de Raspall, igual. També Maria José Català Verdet. Soleira, Fatxera, campió del circuit Manresa i també un dels tècnics del Festiva. Lliura el delegat del govern de la Comunitat Valenciana, Don Joaquín Castellano Gómez. Del Campeño, lliura el molt honorable president de la Generalitat Valenciana.
president de la Federació de Pilota Valenciana. Hem acudit al Dia de la Pilota perquè la Diputació té un compromís ferm en el món de la pilota valenciana. Esta setmana passada vam tindre el Mundial de Pilota a Massamagrell, al meu poble, i per a concloure el dissabte vam acudir al Dia de la Pilota a la plaça de l'Ajuntament on se va jugar la final de llargues i on vam donar els premis de la federació, el reconeixement. En aquest cas també el van donar al president de la Generalitat perquè el passat divendres la pilota valenciana va ser declarada bé d'interès cultural i la veritat és que és el primer esport que es classifica com un bé d'interès cultural i això n'hi ha que reconèixer-ho. La Diputació està recolzant aquestes iniciatives i també, com no, siguent un gran mecenes i un gran patrocinador en el món professional, en el món amateur, en les escoles, en la pròpia federació, en la selecció que, com deia, que ha jugat esta setmana passada el Mundial. És una nostra devoció i la nostra obligació estar al costat de la pilota i pensem que la Diputació, que sempre ha estat allí, ha de continuar estant allí. Era el que nosaltres volíem i el que esperàvem, que era ser campions del món quan arribarem així a la plaça de l'Ajuntament i que la selecció espanyola, la selecció de la Comunitat Valenciana, estiguera present en la final. I jo crec que hem eixit redó, el campionat ha estat per a nosaltres un èxit d'organització i un èxit deportiu i crec que no podem demanar més.